You don't have to be beautiful to turn me on. You just need your body, baby. So just do that. Ole, que bo això, mare meva. S'enfaina. Ous. Oh, xistorra, que bo, que bo. Mireu, quina pinta més bona. Boníssim. Hola, Dani. Hola, guapa. La cerveceta, ¿qué le? Fresqueta, la vas pasear amb els pinxos. A més, una tapeta, no, amb la cervesa? Sempre hi ha un pinxo gratis amb la cerveceta. Ole, ole. Això m'agrada, això m'agrada. Ostres, que m'espera. Mireu quina carta, a més està molt bé de preu. I tenen moltes herbetes, aquí li agraden les herbetes com a mi. Mireu, el meu rooibos fresquito. Ara me'l prenc, que bo. Boníssimo. I see you leave. Foto molt bo la Mirna. A la plaça. ¡Qué arte, qué arte, qué arte, hija, qué arte! Que duro, va! El meu cafè amb llet, que bo, que bo. A veure, Cafè, ole, alguna més? res més, el cafè amb llet. Això és per el Dani, que és de la meva confiança. Us en recordeu del Dani? És de tota la vida el de l'estació. Sí, la família de l'estació, el seu pare ens venia als bitllets de tren. Us en recordeu que eren dos germans? El Dani ho coneix tothom. El Carles i el Dani.